als dos grans patis. Els dos patis queden units per una via que porta al subsòl. Allà hi ha l'accés al pàrquing. Es diu que l'arquitecte, en un primer moment, hauria plantejat una rampa helicoïdal que s'hauria desplegat des del subsòl fins a l'últim pis. Les caleses haurien pogut deixar els seus ocupants al replà de cada pis i després els cavalls baixarien directament a l'estable del subsòl. Gaudí va renunciar a aquesta idea i es va haver de resignar a concebre un aparcament per als automòbils que cada dia agafaven més impuls, sobretot entre els afortunats habitants de la Pedrera. Més tard, aquest lloc es va convertir en sala de conferències, però a l'època aquest pàrquing subterrani va ser un dels primers que van existir a Europa. Una estructura en forma de paraigua cobreix el garatge. No hi ha soldadures, només cargols i femelles. El terra del pati circular està sostingut per aquest dispositiu metàl·lic format per una corona central i unes biguetes. Aquest dispositiu de Gaudí està directament inspirat en l'observació dels sistemes que sostenen el sostre de la cripta de la Catedral de Barcelona. Jo he vingut a reprendre l'arquitectura allà on l'havia deixat l'estil bizantí. Gaudí passa un temps infinit fent càlculs complexos de càrregues, tensions, geometries. S'envolta de nombrosos col·laboradors. Hi ha Balló, el constructor, però també els arquitectes Berenguer i Rubió i Ballbé, i l'escultor Llorenç Matamala. Però, sobretot, Jujol, que ajuda Gaudí en el seu pas d'una arquitectura extremadament marcada per les referències històriques, com la de Viollet-le-Duc, a una llibertat formal absolutament singular. Les obres duraran 6 anys. Gaudí, auster, celibatari, té els ulls clavats al cel i tranquil·litza els missaires. Però és audaç i fascina els burgesos recentment enriquits a les colònies i sovint un pèl vanitosos. Pel seu arquitecte, el senyor Milà està disposat a fer els sacrificis que calgui. Tot és arquitectura. La Casa Milà és una obra total, fins als més petits detalls. Gaudí vol un edifici obert, sense fronteres radicals entre l'exterior i l'interior. L'entrada principal és alhora una reixa i una porta. No tanca l'edifici. En aquella època no es coneixien les grans vidrieres. Gaudí s'inventa un conjunt de formes irregulars que creen una trama de petits vidres protegits. La Casa Milà no és només un edifici de pisos, és també una residència particular. Una escalinata monumental, digna d'un castell o d'un palau, està reservada exclusivament als Milà i només dona accés al primer pis. Gaudí fa tant de decorador com d'arquitecte. Al pati oval, els Milà, sempre els Milà, tenen dret a un segon accés de privilegi. Una altra escala suspesa sobre el buit ve a subratllar el lloc gloriós i estratègic que s'atribueix a la residència dels promotors. La seva factura pretén ser més aèria, sense renunciar a la idea que aquesta peça arquitectònica ha de ser d'una autèntica exhibició de virtuosisme. La vivenda dels Milà és el pis noble, el primer, i cobreix tota la superfície de l'immoble i rodeja cada un dels patis.
Si actualment el pis ha pogut ser transformat fàcilment en sala d'exposicions, és perquè els pilars, com la façana, estructuren l'edifici. Les parets no suporten càrrega. Treure-les no afecta gens l'equilibri de l'immoble. A la senyora Milà no li agradava el mobiliari dissenyat per Gaudí: cadires, butaques, mampares, bufets. Canviarà la decoració interior del pis a favor d'un estil neoclàssic que correspon més a la seva idea del luxe autèntic. Però esperarà prudentment fins a la mort de l'arquitecte, el 1926, per tapar els sostres ondulats i encofrar aquestes columnes esbiaixades, espatllades per